Hola, bona tarda. Soc l'Adrià Porta i ara presentaré el meu TDR sobre els models de l'univers. El meu TDR parla de l'evolució dels models de l'univers i entenem per model de l'univers la concepció que els humans hem tingut del que envolta el nostre planeta. En primer lloc, la primera part, la part teòrica, es centra en els models geocèntrics que comencen en la Grècia clàssica. A partir d'allà ja trobem la segona part, que és el model heliocèntric, és el gran pas de l'astronomia del geocentrisme a l'heliocentrisme, i finalment la tercera part, que es centra en l'evolució de l'astronomia de l'últim segle, que bàsicament és la relativitat i el concepte de l'univers en expansió. Després, la part pràctica és una aplicació que he fet un programa que he fet en Python que serveix per calcular els paràmetres de les òrbites dels diferents punts de les òrbites donats els paràmetres de l'òrbita en si. Uh, per fer això he utilitzat la mecànica clàssica, bàsicament. I com a recursos del treball, la majoria dels recursos provenen d'internet, que serien pàgines web, però m'agradaria esmentar específicament un llibre que és A Brief History of Time, de Stephen Hawking, que a part de donar-me la motivació per fer el treball sobre astronomia, perquè em va agradar moltíssim, m'ha estat molt útil per escriure la tercera part del treball teòric, que és la més recent. També, uns altres recursos, òbviament, ha estat el Python, que he utilitzat per al programa de la part pràctica, i el PyCharm, que és l'IDE que he utilitzat per programar. I les 5 conclusions més importants. Després del treball, crec que a la part teòrica he après molt d'astronomia, algo que personalment m'agrada molt, perquè m'agrada molt la física. De fet, aquest treball m'ha ajudat a decidir-me per l'any que ve estudiar física. En quant a les conclusions, crec que hauria estat bé no deixar tantes coses pel final, ja que l'últim mes vaig tenir molta feina. I l'aprenentatge adquirit, crec que els dos aprenentatges més importants han estat, primer de tot, la recerca d'informació. Per fer el treball he hagut de buscar moltíssima informació, principalment a internet, però també en algun llibre. I la segona part molt important és, òbviament, l'exposició oral, on he après a parlar davant de grups de bastantes persones sobre coses importants.